yo no, no digo que se escapó, no, dice que se fue a ese lado. El Premi de Teatre Frederic Roda té un llarg recorregut, però això és una nova edició completament diferent. El jurat està composat pels 11 etresos i els equipaments grans de teatre municipal de la demarcació de Barcelona, que és de la Diputació. Aleshores hem aconseguit que els propis teatres siguin el jurat i escollin els autors, les obres dels autors que pensen que són, en aquest cas, possibles de produir per ells mateixos. No? Aleshores estem incentivant els autors joves, els nous autors, els nous dramaturgs, estem fent que siguin els teatres municipals i no la ciutat de Barcelona el que esculli aquestes obres i després estem o hem aconseguit que la Generalitat la puntuï amb una puntuació especial perquè es pugui produir. Què vol dir? Que la finalitat d'això és crear sinergies entre aquests teatres perquè doncs, creïn una producció pròpia que a la vegada s'exporti a la pròpia Barcelona o fora del territori. No? I estem intentant aconseguir que el territori sigui productor i, a més, bon productor i bon prescriptor d'autors. I crec que ho hem aconseguit. Ara hem acabat de deliberar, perdoneu, i penso que hem fet una bona selecció. S'han presentat 20 obres de gèneres molt diferents. Hi ha obres que ha costat més de llegir, però jo penso que les 6 triades és un ventall de la mostra dels diferents gèneres que pot fer-se al teatre, amb un interès especial amb obres pensades per interpretar, obres pensades com a espectacle, obres pensades com a joc escènic, i penso que ha estat una tria bastant interessant i bastant maca, molt discutida entre els 6 membres, perquè hi havia membres doncs, que eren molt radicals amb unes amb les altres, però al final hem tret 6 obres que després al parlar amb el jurat penso que les hem encertat. El Premi Frederic Roda de Teatre 2018 és per Carles Batlle Jordà amb l'obra La Mar. Espereu que hi hem contraïu. Molt content de rebre aquest premi. Bé, feia temps ara, els que em coneixeu, de feu temps que no escrivia, he estat publicant novel·les últimament i ara m'hi havia tornat a posar i per tant engegar amb una nova obra i guanyar un premi doncs és un gran estímul. Quan heu fet la presentació de l'obra heu parlat basada en fets reals, basada en personatges reals, la situació que s'explica de fet no va passar mai, però està basada en el personatge de... Sobretot hi ha un personatge que centra l'obra, que és la Hedy Lamarr, que pels que teniu més edat, no sé, no, per tothom, és una actriu molt coneguda del cinema de Hollywood dels anys daurats, que a més, últimament se'n parla molt, el dia del seu naixement és el dia de l'inventor, perquè s'ha sabut i s'ha divulgat doncs que a més va ser una gran inventora, tots els mòbils, tot això que tenim, aquests mecanismes, wifi, etc., tot això és gràcies una miqueta a les seves aportacions científiques, però també era l'actriu de Samson i Dalila, amb el Víctor Mature, vull dir que era una cosa una mica estranya i que va ser aquesta estranyesa el que va provocar que tingués interès investigar sobre aquest personatge i proposar una intriga, que no explicaré, proposar una intriga amb altres personatges, alguns de coneguts, alguns no, que hauria pogut passar. I parlant d'aquest personatge, tractem de temes actuals, per exemple, tota la qüestió una miqueta de... Clar, és una obra situada als anys 60, de la situació de la dona als anys 60, penseu avui, doncs imagineu-vos els 60, és una cosa que es debat i sobretot en un medi en què aquestes dones són col·locades en el focus de la fama, però hi ha el pas del temps, que és molt punyetero i que fa que la fama de cop i volta trontolli. No? Va, una miqueta és això, i no, em sembla que no he de dir res més. Gràcies també als companys que sou aquí, perquè crec que com més siguem a participar en aquestes coses, més la dramatúrgia catalana tirarà endavant.